L'italià Marco Moroni s'ha endut el trofeu del torneig ITF Future Autolica Mercedes-Benz del club tenis Reus-Monterols després de desfer-se de l'espanyol Pol Toledo per 6-3 i 6-1. El partit ha estat força disputat i encara que Toledo era el favorit, ja que estava el número 4 del quadre com a cap de sèrie, s'ha acabat imposant Moroni. Els amants del tenis han pogut gaudir durant una setmana d'un joc excepcional, ja que els jugadors que hi han participat es troben entre els 200 millors del món. Bé, nosaltres ja fa molts anys que fem un torneig internacional i aquest torneig aquesta setmana és el torneig estrella del club i per tant tenim una setmana on els socis i tots els aficionats al tenis en general de les nostres comarques poden gaudir d'una setmana de tenis de primer nivell i per tant estem orgullosos de poder tenir un torneig d'aquest tipus al nostre club. La fase prèvia va arrencar fa dues setmanes i diumenge està disputant la final. Per entrar al quadre principal del torneig es necessitava una classificació molt elevada. El torneig Future del Monterols és l'únic campionat internacional de la província. El club fa 40 anys que organitza aquest tipus de jornades i 20 que s'ha centrat en la modalitat del Future. Són molts anys que estem fent aquest torneig i estem orgullosos de poder tindre un torneig internacional a Reus, a la ciutat, i a més és l'únic torneig internacional que es fa a les nostres comarques. I per tant, per tots els aficionats de la ciutat també i també com a socis del club, estem molt orgullosos de que puguin disfrutar d'una setmana d'aquest tipus de tenis. No? El torneig reparteix 15.000 dòlars en premis i per si encara s'han quedat amb més ganes de gaudir d'un tenis d'alt nivell, el Monterols organitza una sortida a Barcelona el proper dimecres 25 d'abril per seguir en directe el trofeu Conde de Godó.